El bruixot. Sé que tu vols un home de veritat, un home que somni al teu costat. Més tendre l'imagines, potser que jo, més valerós, intrèpid, potser més fort. Freda la llum de la lluna, brilla dintre el meu cor. Foscos els meus pensaments en ombres van desfent. Amb la força del meu amor, les meves mans et volen protegir. M'has encès passió en el cor, desig que crema com un foc d'amor. Un bruixot negre format a la torre de l'Ullal. Fa 5 anys, la Zalea, una bruixa que admiro amb tota l'ànima, va fer servir l'espasa de Bartanders. L'espasa, que havíem recuperat d'entremig de les ruïnes de l'Stengin, la va transformar en un ésser demoníac, el Bloody August. Me'n vaig anar de la torre de l'Ullal per trobar la Zalea, i ara viatjo amb el meu deixeble, en Màgic i amb la Creau, per mirar de trobar la manera que la Zalea recuperi l'aspecte humà. Som-hi, Màgic! Som-hi, Creau! Cap a la pròxima aventura! Cap a la pròxima ciutat! Maleït, i tu qui ets, ara? Així tu ets l'òrfan? Ja m'ho imaginava. Ets un bruixot que té molt poder. Jo em dic Killing Doll i només obeeixo les ordres de les meves senyores. Però què? Dol, el ninot assassí. L'abecedari dels bruixots. Orphan! Mestre, alerta! Ninot maleït! Creau, no ho facis! Ja! Et penses que hi pots fer alguna cosa? Amb un adversari com aquest no tens cap opció. No obstaculitzis la meva missió, Stephanie. Ho he sentit bé? El ninot ha dit Stephanie? Us coneixíeu d'abans. El teu objectiu només és el bruixot. Aquesta noia no és cap bruixa. Eliminaré tots els que siguin un obstacle. T'ordeno que surtis! Empenta de la mort! Com has sabut aturar l'encanteri del mestre? No, mestre! Orphan! Les ruïnes estan... Ha desaparegut! Orphan! Mestre! Si és en... Ha sigut això el que ha causat el terratrèmol? Aquest cop t'ha arribat al final. Prepara't, bruixot maleït. Jo, en Volcà Volcan, excels mastí de la Masmatúria, et mataré escollant una flor per predir el teu futur. Avança, Great Volcan número 1, déu demoníac de pedra! Què? No, espera't, Volcan! Dortin, no em vulguis aturar. Hem triat el camí de la destrucció total. Si no vull dir això, mira allà, allà als peus del gegant. Què vols que hi
naufragi als peus del gegant. Deuen ser morts. Ja ho pots ben dir. Quin olor més bona que fa. Tot i que ja deu fer molt que és aquí, aquest cafè no ha perdut gens ni mica d'aroma. Deu ser boníssim. Creao, en vols, tu? No cal que em diguis res, si no vols, Stephanie. No hi estàs pas obligada. Ara ja no ets la meva ajudant. Ha estat culpa meva. El vaig despertar jo, el Killing Doll. Orphan. Va ser quan investigava per mirar de desxifrar l'alfabet dels bruixots. Fa moltíssims anys, en l'època que va esclatar la guerra entre l'Stengin i els bruixots, l'Stengin, amb l'objectiu d'eliminar els seus enemics, van construir un ninot assassí, el Killing Doll. Així el van fer l'Stengin? Per exterminar els bruixots. El fet d'haver tornat a la vida aquell monstre horrible és una cosa... Com és que sabia com et deies? Com s'ho ha fet, el Killing Doll, per saber com et dius, Steph? Doncs és que... resulta... No calia pas que et presentessis quan vas trobar el Killing Doll, oi que no? Només si resulta que et va fer xantatge d'alguna manera, entendria el que ha passat. Màgic. Posa'm cafè. Has estat mai a Totocanta, tu? I tant! I l'Orphan m'ha dit que Totocanta és la ciutat que més li agrada. Tu ja deus haver notat que l'Orphan té un sentit molt fort de la justícia.